Hola, bon dia. Bueno, ja hem acabat la pròlogo d'avui. És una etapa molt curta, pràcticament no dona temps ni escalfar. La pujada se m'ha fet llarga, dura i complicada. Però bueno, al final ho hem solucionat i ja està. Josep. I la baixada, aquest tio està a l'elo, hem anat molt, molt ràpid baixant. I la meva sensació és de molt d'agobi, molta gent, i si t'espestes un moment ja t'han anat a 3 o 4. Passa a tothom, vull dir, s'ha de cridar i s'ha d'anar per feina. Gas, molt de gas. Molt de gas. Bueno, fins la pròxima. Fins la propera. Adéu, Barcelona.